elèctrica. I el que fem nosaltres ara és parlar d'aquesta casa o parlar d'una bona notícia en general per a aquesta ciutat. Estem parlant de la nova web de Badalona Comunicació, el nou portal de notícies que anunciàvem així. Aquesta és l'adreça, bdncom.cat, on trobeu aquest nou portal de notícies, aquest nou mitjà de comunicació que han fet els companys de Badalona Comunicació. I per explicar-nos doncs, com va sorgir aquesta idea, com funciona, avui ens acompanya el conseller delegat d'aquesta casa, que és Josep Vinyeta. Molt bona tarda. Bona tarda. Que no ens havies visitat encara en aquest nou plató. No, és un plató fantàstic. No sé d'on ha sortit. En el groc havies estat, però en aquest de colors encara no. Encara no m'havia estrenat. Bé, dèiem un nou mitjà de comunicació. Correcte. Un nou mitjà que, per cert, no sé si podem ara mateix consultar-lo i així veiem... Sí? Mira, ara estem en la web d'aquest portal que inclou unes de les notícies que hem tractat avui en el programa, aquesta piulació grupal a una menor als lavabos del Centre Comercial Màgic. Teniu, per cert, un article que és exclusiu a partir d'aquest portal, que és aquest Què diu el conveni de la plaça del gas. Això només ho trobareu en aquest portal, perquè és un reportatge que han fet a fons. La notícia ja com a prèvia del 8 de març, amb les queixes de la Federació de Dones, la penya, vaja, que veieu tota l'actualitat de la ciutat amb un sistema doncs, molt fàcil, molt visual, i si cliqueu en una de les notícies, ara ho veieu, doncs apareix el contingut de la notícia. En aquest cas, una fotografia adjunta, però en moltes notícies trobareu doncs, que hi ha enllaços a les mateixes notícies. Bé, és una manera de... Mira, aquí ho veieu, per exemple. Aquí està la notícia de la penya i a baix hi ha un YouTube on s'inclou l'entrevista que han fet els companys de Televisió de Badalona. És un pas més, Josep, en aquesta integració que des de fa anys s'està fent de ràdio, televisió, internet. Correcte. Nosaltres vam néixer l'any 81 amb Ràdio Ciutat, el 2000 va néixer Televisió de Badalona i avui fem un pas més, bueno, ahir, ja portem dos dies, amb aquest portal de notícies. Els consums de l'audiovisual van canviant. Tot i que els clàssics, el que seria la televisió i la ràdio, continuen tenint una audiència molt important i la continuaran tenint per molt temps, és cert que els hàbits estan canviant i cada vegada se'n van més cap a la mobilitat, cap al telèfon mòbil, cap a la tauleta, cap a l'ordinador. I d'alguna manera, el que fem és acostar-nos a aquells continguts audiovisuals que nosaltres ja estàvem fent. Nosaltres, com a Badalona Comunicació, la televisió i la ràdio l'hem treballat de manera conjunta des del naixement de Televisió de Badalona, fa 23 anys. El que fem ara és fer aquest pas més per apropar aquests continguts a la ciutadania, per intentar que tot allò que passa al nostre entorn pugui arribar de manera immediata a tota la ciutadania i aquesta ciutadania la pugui consultar allà on vulgui, quan vulgui o com pugui, amb un trajecte amb autobús, amb metro, amb una sala d'espera, etcètera, etcètera. Aquí trobaran també perquè funciona com la nova plana web, no? Per tant, trobaran també la programació d'aquesta casa, també hi ha el servei de streaming en directe, i també en un futur, que acabes parlant en aquesta presentació que hem vist ara imatges, d'una aplicació vinculada a aquest portal, no? Que és el següent pas. Correcte. Hem llançat el portal, vale? I, per tant, estem parlant d'internet. Internet és una cosa absolutament líquida, és una cosa que es va actualitzant, van apareixent coses constantment, i aquest portal, aquesta web, està pensada en aquesta perspectiva, d'anar-se adaptant a tot allò que vagi sorgint. El proper repte que ens plantegem, una aplicació. Aviam, l'aplicació no és només un app, un símbol, una icona que tenim al telèfon. Això ho podríem tindre ja. Qualsevol persona amb un mòbil pot posar un enllaç directe a la pantalla i accedir directament. L'aplicació té un avantatge, i és que, a part de tindre això amb un logo ben xulo, etc., és que podrem enviar alertes. No amb la perspectiva de fer-nos pesats i d'enviar 10 missatges al dia,
i que la gent es cansi de nosaltres, però sí que qualsevol cosa que passi pugui arribar, allò que passi en el nostre entorn, pugui arribar immediatament als telèfons d'aquells que ens segueixin, que és el següent pas, per entendre'ns. En vindran d'altres. Hem sortit amb un servei a la carta allà, que és diferent al que teníem. Creiem que és més accessible, més organitzat. Abans podia haver-hi una certa dificultat en trobar coses, ara està més organitzat. Però això tindrà també una evolució. Ha costat molt arribar fins aquí? Bueno, déu-n'hi-do. Nosaltres som una empresa pública i hem de buscar sempre la màxima eficiència. Dir una cosa clara, aquest pas el fem sense incrementar ni una persona més. O sigui, per tant, nosaltres sabem que tenim uns pressupostos ajustats, com ha de ser. Nosaltres volem oferir el millor servei, el millor contingut, amb qualitat, amb professionalitat, però també sabem que ha de ser des de l'austeritat i amb l'eficiència. Nosaltres ens hem tirat molts anys pensant, aviam, de quina manera ho podíem fer. Hem de tindre present que, per exemple, la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, TV3 o Catalunya Ràdio... Si ens comparem, sempre sortim perdent. No, segur, no. Perquè deuen tenir una redacció només dedicada a portar el portal. Clar, però és que a més tenen el de la ràdio. La ràdio tenen la redacció pròpia i la tele tenen la Ràdio Televisió Espanyola. En l'àmbit privat, a Ràdio Televisió Espanyola... Ai, no, en l'àmbit privat, a 3 Mèdia, Onda Cero és el mateix grup i té la seva redacció. I el portal de notícies que tenen, de 3 Mèdia, té la seva pròpia redacció. Nosaltres fa 20 anys que això ja no ho tenim. I això és bo. O sigui, a vegades la necessitat et porta a avançar. Té una part bona i una part dolenta, no? Bueno... La part bona és que la gent que treballa aquí, òbviament, ha de tocar molts pals i, per tant, saben una mica fer de tot, cosa que som uns professionals, diguem, molt transversals. Aviam... Ajuda que la mateixa persona pugui tractar tots els mitjans de totes maneres. Però per mi això és bo. Sí, clar, té una part bona, sí. O sigui, si tinguéssim algun reforç, estaria bé, per entendre'ns, perquè podríem treballar amb més qualitat i mastegant i oferint un producte més cuidat. Per exemple, una de les coses que innovem, i ara tornaré a el que deies, és l'article que tu deies de fons. El nou portal ens permetrà tractar aquest gènere de poder abordar temes en profunditat, incorporant documents, cosa que amb la ràdio i la tele és més complex, i això ho posarem a l'abast. De fet, si voleu, anem a veure un altre cop aquest article que es diu A Fons i que es diu Què diu el conveni de la plaça del gas, que això amb una peça de televisió potser seria molt feixuc o molt difícil d'explicar o seria molt més resumit, amb un text de ràdio encara més, perquè s'ha de ser encara més simple a l'hora d'explicar-ho o més resumidament. I aquí veiem un article amb tot detall, amb tot el que diu aquest conveni, que ja sabeu que amb documentació que ha motivat les queixes de la comunitat educativa del Vent 2000 i que avui també ho hem tractat amb la regidora d'Esports, amb la Teresa González, doncs és l'avantatge que permet el portal, no? Està clar. Correcte. Tornant al que deies, nosaltres hem de ser una empresa de continguts audiovisuals. El que ens donarà valor és aquell contingut que portem cap a la gent. I aquesta, jo crec, és l'aposta de futur de tot el conjunt de mitjans de comunicació. Abans era important la tele, tenia una audiència brutal. La ràdio tenia una audiència brutal. No, ara el que és important, tindre aquest contingut i fer-lo arribar, la plataforma és el de menys. Sigui per un portal, sigui per la tele, sigui per la ràdio, sigui per qualsevol xarxa social. Per tant, el que treballem és per aquests continguts, que és el pas que fem. Ara hem fet un pas ja decidit per treballar per continguts. Dit això, si anem a buscar aquest contingut, el que és ideal és que aquesta persona, el que els va buscar, ho pugui treballar. I, per tant, primer, no ens podem permetre, per anar a cobrir una notícia, enviar 2 o 3 persones. Som un mitjà de proximitat i tenim unes certes limitacions. Però aquesta persona, si ha de traslladar aquesta informació a d'altres, anirem perdent matisos. I aquests matisos a vegades són importants. Per tant, el que una sola persona treballi per les diferents plataformes, això no és un dolent. El que ha de tindre és el temps suficient per treballar, això sí, i aquí estaríem d'acord, perquè nosaltres, la nostra capacitat de produir notícies és molt alta i a vegades és excessivament alta
perquè treballar amb tant estrès pot tindre una conseqüència perjudicial pel contingut, i això ho intentarem solventar. Però per mi no és cap problema que algú hagi de treballar per les diferents plataformes, perquè és el que ha aconseguit la informació. Per cert, suposo que es pot dir que hi ha darrere del disseny, de la creació d'aquest portal web, perquè a més és un barceloní, que a més col·labora en aquest programa, col·labora en aquesta casa, que és el Carles Rams. Sí, sí, sí. És un excel·lent professional que s'ha encarregat de fer aquest disseny. I estem molt satisfets i orgullosos que aquest producte tingui accent badaloní i, vamos, ens ha fet una molt bona feina. Vam fer una licitació. Era una licitació amb unes exigències altes tècniques del que volíem i amb un pressupost petit. S'hi va presentar i, la veritat, amb aquests projectes que solen ser d'uns costos molt, molt superiors al que ens ha significat a nosaltres, és el portal de la transparència, és públic, això a nosaltres ens costa construir 10.000 euros, ens ha costat, i el manteniment anual d'allotjament, de tràfic, de dades, etcètera, serà uns 14.000 euros a l'any. Qualsevol desenvolupament d'aquestes característiques està molt per sobre. Per tant, que s'hagués ajustat el preu que vam licitar és molt d'agrair, perquè, entre altres coses, és un professional molt qualificat, és l'autor de la web de l'Agència Catalana de Notícies, l'actual, treballa per Disney+, per tant, és un personatge de primer nivell que ha treballat per nosaltres i això ens fa contents i, vamos, i el producte és el que pot veure tothom i gaudir. I que a més va començar l'any 95 com a tècnic de Radio Ciutat de Badalona, vull dir que és això del Born i torna al Born, no? Això mateix, sí. Josep Vinyeta, conseller delegat de Badalona Comunicació, moltes gràcies. Gràcies a tu. I a seguir. Bueno, tornaràs a convidar abans de canviar decorat o...? Home, si es dones diners per un altre decorat, et tornem a convidar. Bueno, ja ho veurem. Fem aquest pacte. De moment no volem canviar, que de moment ens agrada molt. Moltes gràcies.